Hola, sóc la Hortènsia Grau, nascuda a Barcelona però tarragonina d'adopció. Des de fa anys tota la meva vida laboral i professional ha estat lligada a aquest territori, primer com a mestra a les Terres de l'Ebre i ja des dels anys 90 a l'Institut Vidal i Barraquer de Tarragona, on vam impulsar els estudis pioners d'animació sociocultural i vaig tenir la sort de conèixer a tot l'equip de cultura de l'Ajuntament de Tarragona amb el que vam treballar colze a colze. Després d'això, el meu itinerari va passar pel Govern de la Generalitat, tot un honor, amb el conseller Saura, al Departament de Relacions Institucionals, Participació Interior i Memorial Democràtic. Per això he buscat aquest emplaçament, perquè crec que es va fer molt bon treball de recuperació de la memòria històrica, no només aquí a la ciutat, sinó a tots els pobles de la demarcació i de reconeixement a persones que havien estat represaliades. I crec que aquest treball ha de continuar, s'ha de continuar fent la memòria històrica. Aquest és un espai emblemàtic per mi de la ciutat i del qual estem orgullosos d'haver començat la feina. Quan es van perdre les eleccions vaig anar al Parlament de Catalunya, on vaig tenir també l'honor de representar la demarcació de Tarragona i presentant moltes iniciatives, tant relatives aquí a la ciutat com de tota la demarcació, de les comarques i també de Terres de l'Ebre i sobretot molt lligada a les qüestions ecologistes, del camp, agrícoles, de la pagesia, de la costa. Recordo amb especial carinyo tota la relació amb la confraria de pescadors del Serrallo quan la crisi dels seitons o altres qüestions relacionades amb la química, per la que vam lluitar molt, per aquest equilibri precari que sempre manté Tarragona entre la química i el turisme, entre la seguretat. I després, quan el temps del Parlament es va acabar, i jo penso que la política sempre ha de ser un temps que ha de tenir un inici i un final, vaig tornar a la meva plaça a l'Ajuntament de Cambrils com a tècnica de polítiques actives d'ocupació i educació, des d'on he continuat estant en contacte amb Tarragona, en aquest cas amb les meves col·legues, també del Departament d'Educació amb les que treballem colze a colze. Estic molt contenta perquè jo ara estava molt retirada de la vida pública i per tant m'emociona molt que l'Ajuntament de Tarragona hagi pensat en mi a l'hora de fer el punt de llibre i us ho agraeixo profundament. Aquesta és una ciutat que està molt lligada a la meva vida.